Benvinguts a una nova sessió de Hashtag Europe Calls. Després us explico el concepte i aquestes coses que sempre faig, però ara anem per feina. Estem molt contents que en aquest canvi ràpid de consellers doncs portem dos dies amb el nou secretari general, que no és nou a la casa, llarga trajectòria, però sí nou a cultura. Per tant, moltes gràcies, Xavier Gibert, per obrir l'acte i fer lloc en la teva agenda. Tens l'agenda de cultura aquí, part d'ella. Doncs endavant, gràcies. Molt bon dia i molt bona hora. I bé, ja ho han dit, és que em diuen que sóc el secretari general de Cultura, però no s'hi ha fet encara la idea. El despatx hi vaig arribar ahir mateix. Per tant, he de confessar doncs, que la meva integració en el departament és molt feble i em sembla inclús un punt agosarat el fet de que vingui aquí a fer una presentació i els digui determinades coses a persones que ja porten molts anys, molta vinculació i, a més, es mouen en l'àmbit empresarial de la creació i de les empreses i de les institucions culturals. No? En tot cas, fet això, deixin-me que els digui algunes paraules de benvinguda amb aquesta jornada, que és bàsicament una jornada tècnica de presentació del que és la voluntat de seguir mantenint a partir de l'euroregió doncs, la línia d'ajuts i la línia d'iniciatives que han de permetre doncs, que els creadors, les indústries, els empresaris, els emprenedors puguin entrar i conèixer tota aquesta dimensió i aquesta voluntat una mica de sortir a l'exterior. No? Estem en un conjunt, és a dir, jo he estat a diversos departaments, l'últim és el departament d'empresa, i en el departament d'empresa una de les coses que hem tingut i que hem tingut més a bé ha estat sobretot el fet d'impulsar, ajudar, animar en els emprenedors a emprendre, però també a emprendre més enllà de les fronteres del nostre país. No? I moltes vegades això és molt complicat, no és fàcil, cal entendre el que són els procediments, cal entendre el que són els entorns exteriors i, per tant, va molt bé tenir aquest entorn una mica de suport, d'ànim, d'assessorament i d'ajuts, que és en el que estem. No? I és veritat que en aquest moment entrem en la línia d'ajuts del que és l'euroregió. Modestament, m'he assabentat i estem parlant d'una línia de 130.000 euros per començar a donar suport al que siguin projectes petits, com han estat segurament la línia d'ajuts, però també anar buscant una línia de projectes ja de caràcter més estructural, em sembla que en diuen projectes estructurants, no? Que vol dir la creació de xarxes permanents, la creació d'interrelacions permanents. I a més ho fem en un espai que segurament per nosaltres ha estat relativament, no diré oblidat, però a vegades poc aprofitat. No sabem si potser per les barreres físiques que ens situen, les barreres muntanyenques, els Pirineus, o tenim una certa limitació a comunicar-nos i a relacionar-nos bé amb aquells que serien els nostres veïns naturals. No? Estem parlant moltes vegades de que Catalunya, a través de lo que són les seves relacions econòmiques, estem, i permetin-me que faci referència a altres entorns, la internacionalització de les nostres empreses està agafant límits que fa uns anys eren insospitats. La crisi econòmica que coneixem ha comportat que les empreses han entès que relacionar-se amb l'exterior, que la seva activitat sigui als mercats exteriors, ja no és un tema purament conjuntural de sortida, és un tema absolutament estructural i s'han fet del món el seu mercat. Si parlem dels intercanvis turístics, estem amb cotes i amb percentatges d'intercanvis turístics en molts països que estem a mi no m'agrada parlar de rècords, no? Però a xifres màximes i que es van incrementant any rere any. No? I bona part d'això, que els dèiem, des del punt de vista de la internacionalització dels nostres serveis, dels nostres productes, dels nostres intercanvis turístics, ho som en França. El que passa que potser tenim la vista posada en França massa amunt. I tenim un entorn molt més proper, o que ens ha de ser molt més proper, en el qual encara potser
ho tenim molt a prop en el mapa, però ens és molt dificultós arribar-hi, des del punt de vista material, tot i que hi tenim lligams afectius, culturals, lingüístics, inclús empresarials i d'història sumament rellevants, sumament intensos i que s'endinsen en el temps. No? I per tant, aquest entorn, i aquest entorn que es promou a partir també de les iniciatives de les euroregions, com es agraó segurament per anar adequant a les empreses, als creadors, a buscar després projectes de més abast, de més complexitat, són el que ens, bueno, aquestes línies o tot aquest entorn del que avui se'n parlarà pot oferir. No? Són entorns ideals per a artistes, empreses que vulguin començar a sortir, que vulguin començar a travar aquesta mena de relacions, aquesta mena d'intercanvi, aquesta mena d'experiència que promou la internacionalització i la sortida del món com a sortida gairebé natural, perquè avui els mercats locals siguin d'ordre regional, en l'entorn regional que entén Europa, o en els mercats diguem locals, el mercat avui se'ns converteix en el món. No és fàcil, per tant, és bo anar tenint aquests entorns d'assistir-hi, allò d'esgraó amb esgraó. I aquestes línies, segurament, i totes aquestes jornades de suport, d'assessorament, aquestes d'explicació, de clarificació, són especialment rellevants. No? I, a més, en l'àmbit cultural, perquè aquí, pel que em diuen, encara hi ha camins per recórrer, hi ha camins importants, hi ha buits per obrir i, per tant, en definitiva, el que hi ha són forces oportunitats. No? I en aquest sentit, doncs, l'Euroregió, a partir del que és l'Occitània, a partir del que són les Illes Balears, el que és Catalunya, és una bona oportunitat perquè els governs, amb la línia que puguem, i modestament, perquè les xifres són relativament modestes, molt més del que voldríem, doncs moltes vegades és una aportació modesta, però és la que ens permet anar donant aquest entorn d'oportunitat. No? Estem compromesos com a govern amb l'euroregió, amb els nostres veïns, amb els nostres cosins, amb els nostres germans, si volem, però hi estem compromesos, i aquest compromís és el que es demostrarà i es demostra aquest any, doncs, fent un petit esforç, que em sembla que incrementem una mica l'aportació econòmica, en la mesura que poguéssim ens agradaria incrementar-la encara una mica més, però que és evident que ja saben que les finances públiques d'uns anys cap aquí el que donen són de tot menys alegries. Dit això, entenc que jornades com les d'avui ajuden a tots vostès, ajuden a promoure i a posar la llavor, si és que no la tenen ja, de l'emprenedoria, la llavor de la internalització, la llavor de la capacitat d'interrelacionar-se, la llavor de la capacitat de procurar partenariats, que són els que al final donen fortalesa i solidesa als projectes. I a partir d'aquí, si hi ha un punt d'acompanyament, modest, torno a dir, un punt d'acompanyament públic, és quan s'obren segurament aquestes finestres d'oportunitat i que cal aprofitar, perquè segurament són el primer pas cap a un camí posterior on els projectes poden ser de major dimensió, de major projecció i segurament de major complexitat. Dit això, la jornada és tècnica, més tècnica que política. Sempre queda bé que vingui algú que representi l'entorn polític per fer aquesta introducció i aquesta manifestació de voluntats, però bàsicament avui és una jornada tècnica i el que interessa és que aquells que són capaços de donar a vostè totes les expectatives, totes les explicacions i totes les sortides a les seves reflexions prenguin la paraula quan abans. Per part meva, torno a dir, acabo d'arribar, no porto ni 24 hores de secretari, però em sembla que si era el primer acte, contentíssim que això hagi estat la meva estrena. Moltes gràcies, i a tots vostès i a tots els tècnics, moltes gràcies per l'organització i pel que vingui després, i que la jornada sigui profitosa. Gràcies.